Hola, benvingudes! Em dic Sofí i això és Learn to Learn. Avui estic aquí per parlar-vos sobre la suma de fraccions i espero que estigueu preparades perquè comencem! Fa uns dies vaig fer una publicació a Instagram en la que explicava que aquesta suma de fraccions d'aquí no està ben resolta, no dona 4/600. El seu resultat és un altre. Quin és? Ara ho veurem. Primer, per aprendre a sumar fraccions, ens recolzarem en el concepte de fraccions equivalents i passo a explicar-lo. 4/600 es podria representar com una circumferència dividida en 6 parts iguals, de les quals 4 estan pintades. Però aquesta mateixa fracció, aquesta mateixa porció de circumferència, la podria representar també amb una circunferència de 3 parts iguals, de les quals en pintés només 2. Són fraccions equivalents. 4/600 i 2/3, a priori, si les mires, dius no són iguals, però realment sí, són fraccions equivalents. I d'entre aquestes dues n'hi ha una que se'n considera la fracció irreductible. Què vol dir això? Que no es pot reduir més per expressar una mateixa fracció. Correcte, és 2/3. Com hi arribem fent càlculs matemàtics? Doncs factoritzant el 4 i el 6, expressant-los com a productes de nombres més petits. Primers. Nombres primers. 4 és 2 per 2 i 6 és 2 per 3. Hi ha un 2 a dalt i hi ha un 2 a baix. Podríem dir que estan repetits. Multiplicar per 2 a dalt i multiplicar per 2 a baix és com no fer res, és com multiplicar per 1 tota la fracció i per tant les podem eliminar. De la mateixa manera que si tinguéssim un 1 sumant i un 1 restant, també els eliminaríem, perquè acaba sent 0 i no modifica el valor de la igualtat. Els següents passos que haurem de fer per sumar fraccions serà buscar denominadors comuns o iguals i després sumar numeradors. Fem neteja de pissarra i procedim al pas número 2. A la dreta m'ha quedat un espai, així que deixo el meu Instagram per si el voleu tafanejar. Està molt guai, i és una mica lleig que ho digui jo, però feu una ullada. Per on anava? Sí, hem d'aconseguir igualar els denominadors, únicament multiplicant. Què vol dir això? Doncs que jo necessito tenir els denominadors iguals i únicament puc forçar que un denominador s'assembli a l'altre multiplicant-lo per un altre número. En aquest cas, nosaltres el que farem serà multiplicar aquest 2 d'aquí per un altre nombre de manera que ens doni 4. És a dir, la fracció 3/4 la deixarem idèntica i multiplicarem el 2 per algun nombre de manera que ens doni 4. Pregunta, què li he fet jo al 2 perquè doni 4? Podríem dir sumar 2. Sí, seria correcte, però recordem que només podem multiplicar per aconseguir denominadors iguals. Per tant, el que li hem fet al 2 ha sigut multiplicar-lo per 2. I per mantenir fraccions equivalents i que això continuï sent una igualtat, a l'1, al numerador, li he de fer el mateix, multiplicar-lo per 2. Perfecte, ja només queda el tercer pas, que ja és més senzillet, sumar els numeradors. El denominador el mantenim, no el sumem, sinó que el mantenim i escrivim 2 més 3 en una única fracció. I ja tenim el resultat correcte, 5/4. Fins aquí el que us volia explicar. Ara, com sempre, li dono un grau més de dificultat i us plantejo una pregunta. Què hagués passat si en comptes de 1/2 més 3/4 hagués sigut 1/3 més 2/4? Jo ara no seria capaç de multiplicar el 3 per un nombre enter i que em donés 4. Què hauríem de fer? T'animo a que em deixis un comentari aquí sota dient-me la resposta si la saps. Si no, serà la temàtica del pròxim vídeo. Si t'ha agradat, deixa un pols al l'aire i subscriu-te al canal perquè no et perdis el pròxim que pujaré d'aquí poquet. I si no t'ha agradat, serà un plaer saber en què puc millorar. Deixa un comentari amb els teus dubtes i suggerències. Et respondré tant per aquí com per Instagram. Fins la pròxima. Adeu!